Hola a tots i totes, benvinguts un dia més a un joc nou de Juguem Junts. El contingut que anem a treballar avui és el nom individual i col·lectiu i va dirigit a l'alumnat de segon de primària. Hem de diferenciar entre nom individual i nom col·lectiu. Els noms individuals designen una sola persona, animal o cosa, com per exemple pot ser ploma, jugador. Els noms col·lectius designen un conjunt de persones, animals o coses, com per exemple pot ser ramat, plomatge. Esteu preparats per a jugar? Vinga, que comencem! Digues el nom col·lectiu. Un músic. Si tenim molts músics junts, es diu que tenim una... Molt bé, tenim una orquestra. Digues el nom col·lectiu. Una abella. I quan tenim moltes abelles juntes, diem que hi ha un... Molt bé, un eixam. Digues el nom col·lectiu. Una ovella. Si tenim moltes ovelles juntes, tenim un... Clar que sí, tenim un ramat. Digues el nom col·lectiu. Un arbre. Si tenim molts arbres junts, tenim un... Molt bé, tenim un bosc. Digues el nom col·lectiu partint del nom individual plat. Si hi ha molts plats junts, direm que és una... Clar que sí, vaixella. Ara, partint del nom col·lectiu, has de dir quin és el nom individual. Si tenim que el nom col·lectiu és ram, quin serà el nom individual partint d'aquest? Clar que sí, flor. Digues el nom individual partint de quitxalla. Si només tenim un, què podrà ser? Clar que sí, xiqueta o també podria ser xiquet. Digues el nom individual partint del nom col·lectiu colomar. Si només tenim un, serà, clar, colom. Digues el nom individual partint del nom col·lectiu cor, entenent que és una agrupació de persones que estan interpretant una peça musical a nivell vocal. Si aquesta peça musical només la interpreta una persona, direm que és un... Molt bé, un cantant. I per últim, digues el nom individual partint del nom col·lectiu bandada. Molt bé, clar que sí, seria ocell.
Espero que us hagi agradat molt aquest joc en el que hem treballat els noms individuals i col·lectius. Us espere en els jocs pròxims. Adeu!